El Partido Popular en la votación de ayer va a tornar a demostrar que sí. vol les prospeccions petrolíferes. Així van les manifestacions en contra, però a l'hora de la veritat, on realment es decidís, voten a favor, a favor de les prospeccions, a favor de Kind Energy i en contra de la pesca, del turisme i del medi ambient. Ja està bé, ja n'hi ha prou de que enganyen a la ciutadania, ja n'hi ha prou de que tinguen un doble discurs. Cal llevar-los la careta i la votació d'ahir va ser la mostra, va ser la demostració de que estan a favor de les prospeccions.